Bon partit dels borgencs, amb bones triangulacions i arribades a porta. Al minut 4, Aitor ja feia el primer xut a porta. Al minut 17, gran passada interior d'Arnau i Aitor fa el primer xut entre els tres pals, sortint la pilota a córner. El Borges tenia el control del partit davant un Sant Ildefons atrinxerat dins del seu camp. I els garriguents han tingut la possibilitat d'inaugurar el marcador al minut 12, després d'un córner rematat a fora per Pellegrí. Dos córners consecutius a l'àrea barcelonina i arriba la primera aproximació forastera amb un xut mossegat dirigit a la porteria Xamà. Era el minut 22 d'aquesta primera part. Minut 30, jugada enrevessada a l'àrea blanca sense conseqüències. Cal destacar el duel de gladiadors que han tingut el borgenc Pellegrí i el corpulent golejador Sani, que quasi sempre s'ha decantat de part blanca. Encara que al minut 39 Sani, davant de Xamà, ha tirat la pilota fora. Al minut 41 falta la zona de mitjos a favor del Borges. La pilota arriba a Edu Vives, situat com a fals extrem, i aquest centra dins de l'àrea visitant. I allí Arnau, llançant-se en planxa, remata de cap col·locant la pilota dins la xarxa visitant i fent pujar el marcador a l'1-0. Comença la segona part i ja al minut 2 canvia el panorama pels dos equips. Doncs primera arribada del Sant Ildefons i Xamà surt a la desesperada atropellant el davanter contrari i havent d'abandonar el camp amb tarja roja i deixant l'equip local amb 10 jugadors i tota una part per endavant. El míster Borgenc fa una reestructuració i fa sortir el porter Montseny, que sense calentar ja té de treure la pilota de l'escaire en la falta amb motiu de la seva entrada al camp. Quedava molt partit per endavant i el partit es complicava pels borgencs. El Sant Ildefons agafa el comandament del partit i avança línies, però l'ordenada defensa blanca, junt amb el treball de tots els jugadors blancs, feia que no poguessin crear cap mena de perill. Al minut 24, bona triangulació del Borges i Edu Vives xuta alt. Als visitants els costava molt trencar l'entramat blanc, encara que al minut 36 han protestat molt un fora de joc. Ja a punt d'acabar el partit, jugada a la contra del Borges, que torna davant del porter, no pot materialitzar en gol. El partit s'acaba amb el 1-0 inicial, deixant els 3 punts a casa i també deixant bones sensacions a cada partit que passa, a part de tancar una setmana molt profitosa amb un botí de 6 punts que els fa pujar fins a la 8a posició de la taula. Amb nosaltres tenim a l'Espinet, un jugador lleidatà del Sant Ildefons, amb arrels borgenques. Espinet, què tal? Com has vist el partit? Bueno, a veure, per part nostra, el nostre joc és més aviat combinatiu i la veritat és que amb la pressió que ens ha ofert el Borges i la seva col·locació al camp, la veritat és que ens ha complicat molt el nostre joc i ens hem sentit pues, que coaccionats, com que no hem pogut desenvolupar la nostra manera de jugar i ens ha costat molt pues, crear ocasions i no hem sabut, crec, llegir el partit. A la segona part, al minut 2, expulsió del porter borgenc, jugador menos i vosaltres no us ha pogut aprofitar. No, certament ho hem intentat, però s'han marcat dues línies de 4 jugadors, 4 i 4, que han estat molt sòlides del part del Borges i no hem tingut pues, la frescura o no hem tingut les suficients idees com per trencar aquestes barreres. Bueno, a veure si et veiem amb algun equip d'aquí de Lleida. Has jugat amb el Balaguer, ara estàs a Barcelona. Sí, estic estudiant a Barcelona i clar, llavors doncs, sempre que surti una oportunitat allà doncs va més bé, perquè si entreno allà, jugo allà, doncs és més fàcil diguem, de gestionar tot aquest tema. Si no, havia d'estudiar allà durant la setmana, entrenar amb un altre equip i vindre el divendres i entrenar aquí amb el meu equip i jugar. Llavors, per comoditat ja va més bé doncs, estar allà a Barcelona. Amb nosaltres tenim el Quini, jugador del Futbol Club Borges. Gran partit del Borges, gran partit de Quini avui. 1-0 a favor del Borges. Sí, bueno, sabíem que era un partit complicat contra un equip que ja porta uns quants anys consolidat a la categoria. I bueno, en aquesta categoria tots els partits són complicats. I mira, la primera part hem tingut la sort d'adelantar-nos al marcador amb un gol de l'Arnau. Sí que és veritat que hem pogut marxar amb més diferència, però no han acabat d'entrar. I bueno, la segona part s'ha acabat de complicar més amb l'expulsió del nostre porter. Una expulsió injusta, crec jo, però bueno, hem aguantat bé, hem treballat molt bé tot l'equip i al final ha aconseguit emportar-nos l'1-0 cap a casa. Bueno, aquesta categoria, tots els partits són difícils, però a casa ho feu molt bé, perquè fins ara pràcticament tots els punts s'han quedat aquí. Sí, a casa la veritat és que hem de ser molt forts, intentar sumar tots els punts possibles i a fora intentar no perdre, sortir amb un bon treball defensiu i la que tinguem, enxufar-la. Moltes gràcies, Quini. Amb nosaltres tenim el Fran Bessone, un dels tècnics del Futbol Club Borges. Fran, bon partit del Borges i molt treballat i al final 3 punts. Sí, sobretot el que has dit tu, bon partit, però molt, molt, molt de treball.
se n'han fotut un fart i sobretot a la segona part amb un menys. L'esforç que han fet els jugadors ha estat immens, el treball tàctic ha sigut brillant i crec que la primera part amb l'11 contra 11 hem sigut un pèl superiors que el nostre rival. L'estratègia una vegada més decideix de quan té partits, et dona punts, avui l'hem treballat molt bé, Arnau ha fet un gran gol, gran passada d'Edu després d'una jugada que tenim treballada i a la segona no ens ha quedat més que patir i al final bueno, contents de tenir els tres punts. Tot i patir molt, també hem tingut alguna ocasió per poder fer el 2-0. Sí, partits quasi una còpia entre cometes de la setmana passada, guanyant 1-0, defensant bé, estan ordenats i al final tens les teves opcions quan l'equip rival estira línies, però avui no hem estat encertats, hem tingut un parell d'ocasions per sentenciar i anar una mica més tranquils al final del partit, però bueno, no ha pogut ser, de totes formes, 1-0, tres punts importantíssims, agafem molt aire i a preparar el partit de la setmana que ve contra el Bellvitge. Amb nosaltres tenim el Javi Gómez, entrenador del Sant Ildefons. Javi, com has vist el partit? Bueno, pues era el partido que creíamos que íbamos a tener, sabíamos de la dificultad del Borjas aquí en casa. Bueno, se demostró este jueves contra la Rapitenca y bueno, sabemos que hacía un fútbol muy directo, que a balón parado eran muy peligrosos y bueno, hemos encajado el gol a balón parado. Luego hemos tenido 45 minutos con un jugador más que no hemos sabido aprovechar. Hemos intentado abrir el campo y hacer nuestro juego, pero yo creo que nos hemos precipitado bastante y hemos dado mucho balón al Borjas y bueno, el Borjas atrás defendiendo, que es prácticamente su juego, ellos salen con un juego directo y contraataque, pues han estado cómodos, relativamente cómodos, y nosotros pues mucha precipitación y exceso de balón largo y bueno, pues no hemos sido, la verdad es que no hemos sido nosotros y quizás sea por mérito del rival. En aquesta categoria tots els partits són difícils i els resultats acostumen a ser molt curts. Sí, la verdad es que es una categoría. Bueno, este es el cuarto año que estoy con el San Ildefonso y la verdad es que cualquier partido es complicado, en campo contrario mucho más y bueno, es muy igualada, la verdad es que es muy igualada. Te puedes conseguir dos derrotas si te ves un poquito abajo, consigues dos victorias un poquito, te ves un poquito arriba, pero bueno, esto acaba de empezar y hay que mantener la calma y pasito a pasito. Pues que tengáis mucha suerte en el campeonato, Javi. Igualmente y muchas gracias.